Aquest estudi publicat a la revista Nature, en el que hem participat investigadors d'aquí del Clínic IDIVAPS i Cibersam i també de l'Hospital Vall d'Hebron, és l'estudi més ampli fet mai de la genètica del trastorn bipolar. El trastorn bipolar és una malaltia psiquiàtrica que consisteix en fases depressives, de depressió profunda, i fases d'eufòria, d'excitació. Aquestes persones sabem que tenen una malaltia que té un component hereditari i aquest és l'estudi més ampli fet mai, en el que inclou, a més de persones d'ancestre europeu, que és el que s'havia fet fins ara, amb mostres més petites, ara inclou ancestres de tots els continents. S'han inclòs 158.000 pacients amb trastorn bipolar i 2,8 milions de persones sense trastorn bipolar. I el que s'ha fet és una comparació dels gens que porten aquestes persones. Amb això s'ha identificat una sèrie de gens implicats en el que pensem que són les causes de la malaltia. Gens implicats amb el que es diu la plasticitat del cervell. Gens implicats amb la transmissió de la senyal en el cervell. I, a més, hem identificat factors que diferencien subtipus de trastorn bipolar. Trastorn bipolar tipus 1, trastorn bipolar tipus 2. Amb aquest estudi ara es fa un gran pas endavant per entendre millor com s'ha d'aquesta malaltia, les seves causes, i esperem que també millorar el seu tractament.